porque no hay independència de ser una estratègia. Quina és l'estratègia que té la Generalitat ara? Junts pel Sí i la CUP té una estratègia que són tres lleis, una de les quals ha de servir per començar a legislar sense el permís d'Espanya. Això ja és proclamar l'independència. La proclamació d'independència, que és un paperet que fins i tot jo n'he llegit alguna versió, no es dirà proclamem la independència, sinó que dirà proclamem la voluntat del poble de Catalunya de ser independent. A partir d'ara aquest Parlament no se supedita al Parlament espanyol i comença a legislar de manera autònoma. Aquest Parlament a partir d'ara és sobirà i el poble de Catalunya ho és també. Li agrada la declaració? Molt bé. Que se poden fer declaracions xules. Però aquesta declaració d'independència no és una declaració d'independència de dir ja som independents. No, perquè siguem independents ens haurà de reconèixer la comunitat internacional i haurem d'arribar en certa manera, o no, però haurem d'intentar arribar a un pacte amb l'estat espanyol. És per ser-ho, l'endemà mateix hi ha un ministre, perquè es fan unes eleccions i ja no són consellers, són ministres, un ministre català que se'n va a negociar amb Brussel·les. I una sèrie d'ambaixadors catalans que es van pel món a ajuntar, que ja ho estan fent, però ho estan fent a la boca molt petita, a sumar adhesions, a sumar complicitats. És així com s'ha de fer. I aleshores segurament potser Brussel·les se'n dirà no, un moment, vostè ha de fer un referèndum com Kosovo, d'acord? Que l'accepta Espanya i el fem. I si el fem i el superem, que aleshores sí que vindran des del no, també ja estem, ja som independents. Però és l'única manera que Espanya pot acceptar un referèndum, l'única manera que Espanya pot acceptar un referèndum és que nosaltres deixem de parlar i d'amenaçar-los en que marxem, que marxem, que marxem, i diem, ja estem marxant.